coinciden. L'alcalde Carles Puigdemont ha passat balanç del que ha estat el primer any de govern municipal a l'auditori del Centre Cultural La Mercè. L'acte, que ha comptat amb la presència tant de regidors municipals com d'una àmplia representació política i de la societat civil, ha començat amb una xerrada sobre l'escenari amb el periodista Salvador García Arbós, per posteriorment donar pas a la conferència Girona, el govern del canvi, balanç del primer any. L'alcalde ha destacat que la principal preocupació continua sent la gestió de la crisi econòmica i la lluita contra l'atur, i en aquest sentit ha destacat que treballaran pel foment del turisme i l'ocupació del sector com a motor econòmic. És imprescindible que el sector dels serveis, del comerç, del turisme, exerceixi de motor a més revolucions del que potser en el passat no ha fet, perquè en ell hi tenim una de les sortides importants a la nostra situació de crisi. L'alcalde ha afirmat també que aquest ha estat un any en el que s'ha aprofitat del temps per tirar endavant molta feina. Què vull dir? Que no hem volgut tenir ni un dia de descans. Ho haurem fet més bé o més malament. Ens haurem equivocat més o menys, però ni un dia de descans per poder garantir que ningú no notarà que pel que fa a l'expertesa d'una gent que en 32 anys no havia governat mai, la ciutat en pogués pagar les conseqüències. Això no ha passat. Just, m'atreveixo a dir, i no vull pecar d'immodest, just al contrari. De la mateixa manera, l'alcalde Carles Puigdemont ha argumentat i defensat el projecte de Girona Ciutat Creativa, una ciutat que, tal i com ha expressat, entén que la cultura i el talent són el motor econòmic i social bàsic. Hi ha un conjunt de pòsits diversos que hi són en l'ambient que tenen a veure justament amb això que en diem la ciutat creativa. Que vol dir que és una ciutat que busca la manera que els seus creadors, que els seus intèrprets, que tota la gent amb talent i no només en l'àmbit directe de la cultura, tinguin la possibilitat d'expressar-se i de posar en valor la seva feina, almenys a casa seva i de casa seva al món. Finalment, l'alcalde ha defensat també els recursos destinats a promocionar la ciutat i s'ha posat com a deures estendre la nova manera de governar els grups de l'oposició.